em vejo els ocells perquè tenen ales, però no tenen mans. Em vejo els arbres perquè tenen branques, però no tenen mans. Ni ungles, no teixeixen xarxes, ni fan cistells, escombres, garlandes, no poden trenar cabells, suspesar pedres, ni vestir cases. He invejat els ocells, però les mans són fortes, estimen, donen i accepten. Vull mans i no vull ales.